La casa de la festa es construirà en aquest solar ubicat al carrer Alcalde Juan Sancho, un projecte del Pla Confiança de la Generalitat que suposarà una inversió de 600.000 euros. El secretari autonòmic de Cultura, Rafael Miró, ha posat avui la primera pedra de l'edifici, que tindrà un termini d'execució de 6 mesos. Un projecte respectuós en les nostres tradicions, un projecte que també servirà de nexe d'unió de totes les nostres senyes d'identitat, com són les festes, les tradicions populars. L'edifici, de 600 metres quadrats, tindrà despatxos, sala multiusos, cafeteria i magatzem, un espai destinat sobretot als col·lectius festers de la ciutat. Era hora, per la importància que té les festes en Oliva, ja es tocava el dia que ells pogueren tindre la seva casa, per tal de poder portar endavant totes les activitats que no són poques, no sols festeres, sinó, com bé veiem, culturals.